bicicletes, pilotes, Hola i benvingudes. Soc la del gos i aquest és el foc. Vivim junts, caminem molt i ell m'acompanya gairebé a tot arreu. Un gos educat és un gos més lliure. Però el foc no va néixer educat. Quan el vaig adoptar, intentava agafar gats, nens, ciclistes i tot el que es movia. Ara adora els nens, conviu amb gats i sap comportar-se millor que molta gent, tant a casa com als espais públics. Aquest canvi és el resultat de dedicar-li moltes hores i molta convivència. Educar-lo li ha donat llibertat i a mi molta tranquil·litat. Fins una altra.